Els Jardins del Sud són un dels bucs insígnia del govern municipal, un projecte que ha de culminar a final d'aquest 2025 i és on precisament ens trobem avui amb l'alcaldessa de Sabadell, Marta Ferrés. Molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Alcaldessa, som aquí perquè vostè ha triat aquest punt per fer una part d'aquesta entrevista. Per què? Mira, perquè crec que representa molt bé una mica el que volem fer del govern. No és la hem estat uns mesos llargs, planificant, i això és ara l'execució, que les coses comencen, no? I comencen a tota la ciutat, i m'ha agradat molt venir al sud, perquè allò que sempre hi ha aquestes dicotomies, no? Barri, centre, això, doncs no, escolta'm, aquí al centre, aquí tenim doncs aquest jardí del sud, que a més és zona verda, per tant també un altre missatge molt clar doncs de cap on volem que vagin aquestes polítiques públiques, no? I a més també amb un entorn que no només en aquest cas doncs guanyarem aquest espai, sinó que també guanyarem aquí el mercat, que també en pocs mesos ha de començar, tota la zona d'aparcament d'entorn al CAP. Vaja, és un espai que crec que recull molt bé aquesta visió, no? Del que ja tenim la maquinària a punt. També una mica recull l'esperit del govern municipal de treballar per tots els barris, per tota la ciutat? Bueno, és el que et deia, no? És a dir, hi ha sempre aquesta dicotomia barri-centre i nosaltres sempre hem dit no, és a dir, podem demostrar amb actuacions que estem actuant a tota la ciutat, no? També en el centre, perquè també hem d'actuar-hi, no? En el centre, però a tot arreu. I per tant, Sabadell, tothom ha de percebre doncs, que estem treballant a totes bandes sense deixar cap espai endarrere, i a més és veritat que aquí encara no es veu, després quan anem a algun altre espai veurem amb què pensem, no? Però sobretot és això, guanyar zones verdes, esponjar barris, guanyar qualitat, no? Aquest és el missatge del que estem fent, tenir una ciutat més bonica al final. Ho deia vostè, aquests Jardins del Sud que van lligats directament amb el projecte de recuperació del mercat de Campo Amor, un projecte que finalment es va pactar amb els veïns i també amb el grup municipal de Sabadell en Comú Podem. És una mica també la línia a seguir, buscar doncs, aquestes aliances que puguin fer que els projectes siguin més acordats, més consensuats? Sí, de fet ho vam dir, nosaltres sabeu que estem en majoria absoluta, governant amb Junts, que és un pacte doncs, que ens sentim molt satisfets amb el Lluís, però que no acabàvem aquí, és a dir, que nosaltres continuem actuant doncs, buscant el màxim consens, i per tant aquest és també un clar exemple. No vol dir que no tinguem discrepàncies, som partits polítics diferents i per tant forma part de la normalitat democràtica no estar d'acord amb tot, però també crec que ens dona molt, i més en el moment en què estem, que tot és molt convuls aquests dies, especialment, però sempre, no? És a dir, estem en un moment de molta tensió, sobretot a Madrid, no? Jo crec que podent els municipis demostrar que independentment dels colors polítics hi ha acords que els podem tirar endavant, també legitimen el que fem i també doncs, dona confiança a la gent de dir, i més enllà de les sigles som capaços de posar-nos d'acord. Jo crec que de vegades donem més, també els mitjans i tots plegats, també els partits i la ciutadania, donem més valor a no entendre's que entendre'ns. I jo crec que entendre's és un missatge també molt potent. Sabadell és un oasi polític ara mateix? Bueno, jo no diria un oasis polític, no? Jo crec que el món local en general és un oasis polític, i jo crec que Sabadell el que sí que intentem és que sigui un exemple i un lloc on es facin les coses bé i on podem ser referent, doncs, sempre diem, doncs, de fer de capital, d'exercir de capital, que s'exerceix en molts àmbits, però també una certa capital moral, si em permeteu, no? Des del punt de vista de dir, ei, doncs aquí som capaços d'entendre'ns, de tirar endavant projectes, de posar els interessos de la ciutat per endavant i de deixar una mica doncs, tot aquest soroll, no? Que de vegades molesta tant, i treballar amb el que ens agrada, que al final és per millorar la vida de la gent. Estem en aquesta primera meitat del mandat que som a punt de culminar. De fet, el dia 17, fa justament 2 anys que vostè va prendre possessió de nou com a alcaldessa de la ciutat, i per això fem aquesta entrevista, per fer una mica de balanç, fer la vista enrere. Precisament, si fem la vista enrere, 2 anys enrere, com ho valoraria? Com valoraria aquest camí? Jo crec que és un camí que primer, que no l'hem fet sols, que per mi és molt important. Jo crec que, i des d'aquí també deixeu-m'ho dir, tinc un equip boníssim i jo això ho vull posar en valor, perquè crec que tota la gent del govern i també tècnics municipals, doncs en aquests moments la maquinària està molt engraçada. Fa 4 anys, quan vaig entrar, me'n recordo que una de les coses que us deia és, ei, hem de posar el vaixell en funcionament, era un vaixell que estava molt parat. Jo crec que ara hem agafat velocitat de creuer, no?, per seguir amb aquest exemple, i que tenim una bona tripulació, no? I per tant això es nota en el dia a dia. I per tant, en aquest sentit, doncs, hem començat a córrer. Jo crec que la ciutat, jo sempre dic que l'objectiu és que quan s'acabin legislatures la ciutat sempre estigui millor que la legislatura passada, i en això estem. Feia referència a l'equip es mantindrà fins al 2027? Hi haurà canvis en el Cartipàs? Jo soc poc, de fer canvis, ja, si aneu seguint, jo crec que soc de les que crec que les coses que funcionen doncs no s'han de tocar. Això no vol dir que no fem cap canvi, perquè tampoc queden encara 2 anys i poden passar moltes coses, no?
però jo crec que en general l'equip funciona, a més és un equip molt polivalent, és a dir, que realment poden portar moltes coses ara ja, perquè ja porten tota una legislatura, ja coneixen l'Ajuntament. Jo recordo que érem tots nous, que els únics que teníem, doncs, en aquest cas, experiència política era jo, la resta tothom venia d'altres àmbits, i això serveix molt, perquè també, no portes peatges, no? I és un equip molt fresc, molt nou, amb moltes ganes de treballar, d'arreglar les coses, i que van entrar en política perquè realment en tenien ganes, no? I això jo crec que també és important. I en aquest temps, com ha estat la relació amb l'oposició? Jo crec que hem anat millorant. Al final era una oposició, sobretot la passada legislatura, no molt dura, jo crec que encara molt ressentida, no? Perquè ells venien de tenir el govern, van perdre l'alcaldia, jo entenc que això és difícil i per tant quan entra algú altre hi ha tot un procés de transició. Jo crec que les últimes eleccions van dir molt clarament la ciutadania amb aquesta majoria absoluta, van dir i això funciona i ens agrada, i jo crec que aquí és veritat que ells també han canviat una mica la posició, no? Jo crec que també és d'agrair, jo crec que ara, és veritat que ara també estem just en el moment valle, no? Allò, quan parlem en polítics sempre et diu hi ha un moment que és el més baix que just ara, no? Que encara ja han passat les últimes eleccions, queden 2 anys per les següents, jo crec que ara ja això d'aquí un temps tornarà a haver-hi una mica de tensió pel propi calendari electoral, però és veritat que jo ara crec que tenim punts d'acord, no? I jo això els valoro molt i crec que hi ha hagut esforços per totes dues bandes. Per part del govern, aquests 2 anys, si s'hagués de quedar en algun moment bo, amb quin es quedaria? Oi, això sempre em costa quan em feu aquestes preguntes. Jo crec que, per exemple, no, jo diria que un moment bo, és que n'hem tingut molts, aquesta última legislatura, quan veníem de la Covid, la passada i tot, que va ser complicat, n'hem tingut diversos de moments bons. Per exemple, iniciar aquí el Jardí del Sud, ara que estem aquí, és un moment bo, no? Poder tancar el mercat de Campamont és un moment bo, és a dir, jo et diria que més que un moment ara mateix que a mi em vingui al cap, et diria hem tingut bastants moments bons, que és cada vegada que podem desbloquejar un projecte i tirar-lo endavant, no? Tots aquests moments són molt bonics i valen tots molt la pena. I un moment dolent? En tenim també de moments dolents quan fracassem amb alguna cosa, no? Quan hi ha coses que costen, per exemple les polítiques d'habitatge ens costen perquè anem sols i aviam si ara amb la Generalitat que ha tret aquests nous fons ens poden acompanyar, no? Perquè fins ara hem planificat molt bé però ens faltaven recursos i per tant això ho fa difícil, no? I de vegades jo sobretot pateixo molt amb tota la complicació que hi ha administrativa i de tot, que això ho fa molt pesat de vegades. Alguna cosa que com a alcaldessa li tregui la son? Treure amb la son poques coses, perquè és veritat que cada cop soc més gran i dormo menys, també, però no em treuen la son, no és que em treguin la son, hi ha coses que em preocupen, tenim temes de futur totes les ciutats, doncs que haurem de veure com els abordem, no? Jo els he dit públicament, el tema de l'habitatge és un tema molt complicat, que hem de veure com som capaços de donar sortida a la gent, tenim el tema dels residus, no? Amb tot el tema que hem de reciclar més i aquí a moltes ciutats tothom està provant coses i per tant hi ha més un dels grans debats que hi haurà a futur a les ciutats, el canvi climàtic, que estem al mes de juny i les temperatures en les que estem doncs ja veiem aquesta transició, per tant ens hi haurem d'adaptar, la resistència hídrica, no? Ara ha plogut però anirem tenint èpoques de sequera dures i la convivència, és evident que tenim doncs, aquí tot un entorn de com convivim cadascú, és a dir, ens hem tornat tots molt de pensar només en nosaltres mateixos i poc en que cadascú veu les coses diferents, no? I per tant tenim reptes i tots aquests reptes no és que em treguin la son, però sí que hi penso moltes vegades de com els hem d'abordar. De fet la veiem passejar sovint arreu de la ciutat, per tots els barris. Són aquests els problemes o les preocupacions que els ciutadans li traslladen? Sí, la gent et trasllada el seu dia a dia. I el teu dia a dia pot ser des que t'han deixat o t'hem deixat, un arbre que no hem plantat que l'hem hagut de treure i tens l'escocell buit i no l'hem replantat, o tenim una vorera en mal estat, o tinc un fill que es vol emancipar i no troba habitatge, és veritat que la gent ens té molt referenciats al món local amb el que són les competències pròpies, no? Que és això, un carrer mal col·locat, una cosa que no tenim ben plantada, un espai que no tenim ben mantingut, el tema, per exemple, d'aparcament és un dels temes que es diu molt. A mi m'agrada molt estar en contacte amb la gent perquè crec que el dia que perds primer perquè m'agrada, és a dir, primer perquè em disfruto molt estant en contacte amb la gent i dos perquè crec que el dia que perds el pols d'estar amb la gent, aquell dia deixes de sentir el que sent la ciutat i jo no vull deixar de sentir mai el que sent la ciutat. El fet de tenir majoria absoluta li ha fet governar amb menys pressió o al contrari, amb més pressió perquè s'han posat el llistó més alt? Jo diria que amb més pressió, és a dir, tinc sensació de tenir més pressió ara que la passada legislatura, i mira que va ser dura, des del punt de vista, clar, anar cada ple comptant. Tenim més pressió perquè abans tenies l'excusa, no? D'algunes coses no les podem fer perquè no tenim els acords, ara no hi ha cap excusa, és a dir, ara tens tot el pes teu i tota la responsabilitat i tens tots els mecanismes. Per tant, ara hem de fer que funcioni. I això et trasllada més pressió. I quin diria que és el projecte que potser han hagut de deixar al calaix
i que més neguit o més tristesa li ha provocat? No n'hem deixat cap encara al calaix, no n'hem deixat cap, però per exemple la caserna és un dels que últimament em preocupa i hem de veure com ens en sortim. Clar, el fet que hi hagi 3 governs del mateix color, perquè al final hem tornat a la casella de sortida amb aquesta resolució del Tribunal Suprem, fa que la negociació ara hagi de ser, en teoria, més fàcil o no? Aviam, jo sempre quan em pregunten això, no? Quan em diuen ara la triada aquesta socialista, no, o vermella en els 3 llocs, això fa que evidentment t'agafin el telèfon més fàcilment. També he de dir que de vegades també ens han agafat d'altres colors polítics. Crec que va molt amb les persones. Jo ara, per exemple, en l'últim govern d'Esquerra Republicana a la Generalitat hi havia gent amb qui ens enteníem molt bé i consellers amb qui no ens enteníem gens ni mica, no? Ara és veritat, com a tots els coneixem, no? I per tant això ho fa més fàcil. Ara bé, jo crec que una cosa que tenim molt clara, com a mínim al nostre partit, és que tothom sap molt bé quin és el paper que ha de fer i per tant, de la mateixa manera que jo dic que a mi ja em pot venir el govern central o el govern de la Generalitat a dir-me una cosa, si va en contra de Sabadell, m'és igual que m'ho digui el PSC com que m'ho digui qui vulgui, que jo defensaré els interessos de la ciutat i per tant això ho tinc molt clar, també entenc que l'altra banda fan el mateix. És a dir, el que és president de la Generalitat defensa els interessos de la Generalitat, no? I per tant, és veritat que el terreny de joc és una mica més fàcil, hauria de ser una mica més fàcil, però també entenem que cadascú fa el que li toca fer, no? I per tant continuarem havent de gestionar aquesta complexitat. Tenen reunió o han mogut agendes per mirar de trobar un dia per trobar-se amb el govern de l'Estat, també amb el govern de la Generalitat, per desencallar el tema de la caserna? Estem en converses, encara no hem fet les reunions, perquè sobretot, jo ho deia, ara ens hem donat uns dies també perquè nosaltres hem d'estudiar les estratègies. Jo sempre dic, quan vas a Madrid, no? Sobretot la Generalitat és molt més accessible, òbviament, no? Has de tenir molt clar què és el que vas a dir, què és el que vas a fer. I abans de fer això jo vull portar els papers clars i per tant ara el que estem fent és aquesta anàlisi de quines opcions tenim i després sobre això doncs farem una estratègia com a ciutat que compartirem, òbviament, i explicarem. Per al govern, la caserna és de Sabadell? Sempre ho hem dit i si recuperes les últimes actes dels plens sempre ho he dit, per nosaltres la caserna és de Sabadell, però això és com tot, no es tracta del que jo digui, és a dir, si no ja estaria resolt, es tracta de veure com això ho fem possible. Tot i així per mi, i també ho vaig dir en l'últim ple que en vam parlar, que al final és l'òrgan més, diguem, més participatiu i més democràtic que tenim a la ciutat, jo ho vaig dir-ho, dic, tot i així no és el que més em preocupa ara mateix de qui té la titularitat, jo el que vull és que hi vagin les consultes externes del taulí. Si això es du a terme, tenim la titularitat, de veritat, si no té més, el que volem és que hi hagi un ús. I aquí la Generalitat els hi fa costat? Sí, sempre ho ha fet, també he de dir que l'anterior govern també, i l'actual moltíssim, de fet, quan hem estat parlant ens sentim molt acompanyats, i és que és més, crec que hem d'anar de la mà de la Generalitat, jo crec que aquí hem d'anar acompanyats, no és un projecte de Sabadell, és un projecte de Sabadell i de país i de Catalunya i per tant doncs aquí hem d'anar tots plegats doncs, a defensar-ho perquè més, és el que et dic, no només se'n beneficiarà la gent de Sabadell sinó tota una comarca, no? I per tant jo crec que això li atorga una dimensió més enllà de la ciutat de Sabadell. Entre les estratègies que comentava que estan estudiant, pagar els 3 milions d'euros entra dins de les seves previsions o no? No puc avançar-vos més, jo prefereixo ser molt cautelós amb estratègies perquè no vull dir res del que després m'hagi de dir que no, i per tant abans de fer afirmacions com que sé que el que diem i el que traslladem públicament doncs té un valor i crec que la gent no la vull enganyar, jo ara mateix no us puc respondre aquesta pregunta fins que no sàpiga exactament quines opcions tinc i a més també les valorem amb la resta del govern i també amb l'oposició. Un altre dels projectes que s'han de tractar amb la Generalitat en aquest cas, tot i que la infraestructura doncs, també hi té un paper important al govern de l'Estat, és la Ronda Nord. Sí. Sabadell, Terrassa van presentar els seus respectius traçats o propostes de traçat. En quin punt es troba el projecte? Perquè sembla que ara de cop i volta n'hem deixat de parlar. Està bé que no haguem deixat de parlar, perquè s'està treballant. Ara estem en un impàs que segurament és el més llarg que tindrem, no? Que és que la Generalitat ha de fer el projecte executiu, no? Per tant ha de fer el traçat i ells necessiten temps per fer-lo, és a dir, això, tots els que hem fet projectes i a més aquest que té molta complexitat, doncs ara els hem de deixar temps i això vol dir que estarem un temps sense parlar-ne i que ells vagin treballant. Jo crec que hem fet el que havíem de fer, que és saber què és el que volíem saber, i això abans et deia, el primer que has de fer és tu què vols com a ciutat. Si no pots respondre a aquesta pregunta, malament anirem a altres administracions, no? Per tant, vam respondre què és el que volíem, ho vam fer a Sabadell, ho vam fer a Terrassa, ho vam fer tota la comarca, també els agents econòmics, també entitats, i ara tothom té les cartes sobre la taula, i ara el qui li toca, que és la Generalitat, doncs ha de dir què és el que vol fer amb això, i ara ens hem d'esperar doncs, que facin aquest projecte executiu. Tenen alguna trobada agendada per avançar? No, els hem de deixar a treballar, estem amb els terminis que són normals, nosaltres hem fet arribar, com et deia, el nostre projecte, hem de deixar temps perquè ells treballin, jo també crec que hem de deixar que tothom faci la seva feina i quan sigui el moment doncs, que ja ho hagin redactat, serà doncs, el següent moment per poder-nos veure i continuar consensuant. Aquesta primera part del mandat hem vist alguns projectes culminar.
què és el que hem d'esperar per la segona part del mandat? Bueno, per la segona part del mandat ens queden projectes molt potents, no ens queda tot el tema de l'aparcament del passeig, per exemple, que és un clàssic que jo espero, si tot va bé, anem justos, perquè sempre dic, la meva iaia sempre deia que els justos van al cel, dic, tenim el cel molt guanyat, no? Perquè sempre anem justos, però començar les obres doncs, de l'aparcament del passeig, començar la Ronda Collsalarca, que és un projecte molt estratègic de ciutat, començar, per exemple, doncs, tot el parc d'Odessa, que és un parc importantíssim a Can Llong, doncs, de jocs infantils doncs, per poder guanyar qualitat a l'espai públic, tenim tot el projecte d'arranjament de diferents places a la ciutat, d'arranjament doncs, de jocs infantils, de millora del paviment, per tant tenim molta cosa en aquest àmbit més físic, no? Després tenim ja tota la part del museu del gas i per tant de tot el centre cultural que s'ha de fer allà, tenim encara diferents elements doncs, que es aniran desbloquejant en aquest segon element. A la plaça Càsia és que en tenim moltes, hauríem de fer un llistat molt exhaustiu, però com et deia, tot arreu, i per tant doncs, aquests són els elements doncs, que en aquesta segona part de la legislatura anirem veient com es van desbloquejant. Aquesta transformació de l'espai urbà, de l'espai de la ciutat, de l'espai públic, ha suposat una gran inversió, o està suposant una gran inversió en els pressupostos municipals. És la gran aposta d'aquest govern? Sempre ho he dit, que ho vaig dir a principis de legislatura i jo sabeu que no jugo mai al pòquer, no? Sempre ensenyo molt les cartes i per tant, per ho bo i per ho dolent, tothom em veu com molt a venir. No vaig dir, escolta, és una legislatura de posar la ciutat bonica, de parlar de seguretat, que sabeu que és l'altre element doncs, que hem donat molt impuls, i després de continuar generant oportunitats. Estem en unes molt bones dades econòmiques a la ciutat, s'estan creant empreses, s'està creant llocs de treball, estem creixent en PIB, per tant tota aquesta part economia va bé, això no vol dir que no hi hagi gent que estigui patint, que en soc conscient, però és veritat doncs, que en números macros doncs, anem bé, no? I per tant el que cal ara és recuperar aquest temps perdut que com a ciutat no teníem, no? Ens ha funcionat molt bé el Nadal com a aposta cultural i de capitalitat, i per tant hem de seguir ara millorant espais i tenint dignitat en el que ens toca, que jo sempre dic que els ajuntaments no fem hospitals, no fem CAPs, no fem escoles, no? El que ens toca és gestionar aquest espai comú, i jo crec que aquí doncs, és com deia, com hem fet la gran aposta. Espai comú com aquests jardins del sud, i de seguida marxarem fins a un altre punt que també ha implicat una inversió important i que ha suposat també una transformació molt important d'un espai doncs, que estava allò una mica abandonat en els últims anys. Alcaldessa, quin és el segon espai que ha triat? Doncs ens anem davant del Pau Casals, amb un parc doncs, que vam arreglar, perquè crec que també demostrem molt aquesta transició de ciutat dura cap a una ciutat més verda, i a més deixa'm-ho dir perquè és el meu barri de tota la vida, que és la Concòrdia, que també em feia il·lusió doncs, fer un tall allà. Doncs ara ens trobem aquí al carrer Mauritània, on hi ha aquest espai, aquesta àrea de jocs infantils que s'ha transformat en els últims anys i que de fet era un dels projectes que l'alcaldessa Marta Ferrés deia que li havia fet més il·lusió haver pogut culminar, no? Per què? Bueno, perquè crec que aquí és un exemple molt d'això que diem de la ciutat, no? És a dir, d'anar a entorns escolars, no? Com aquí el Pau Casals, del barri de la Concòrdia, doncs poder anar guanyant espais de qualitat, no? I sobretot doncs, això, entorns en espais doncs, on hi ha infants, on tenim doncs, gent, en espais com aquest, que jo havia jugat aquí, que no hi havia res, no? Que era un descampat, i dius, bueno, això és el que val la pena, no? I per tant aquest és també un exemple d'això, de jocs inclusius, de jocs també doncs, molt naturalitzats, amb espais d'ombra. Vaja, crec que reflexa molt bé doncs, aquesta ciutat que volem. Molt a prop d'aquí, Parc de les Aigües, que de fet es va inaugurar el 27 d'abril, fa ben poquet. Com està funcionant el nou espai? Perquè també tenia com a característica que era el primer parc de la ciutat que es tanca a les nits. Sí, la veritat és que de moment molt bé. Sabeu que encara queda una nova fase, que ja estem redactant, i per tant, doncs, aviam si arribem també abans que acabi la legislatura, anirem molt just, jo crec que ens saltarà després, però bueno, en tot cas està en marxa per plantar més, perquè és veritat que ens va agafar l'execució en plena sequia, i per tant això també ens va fer doncs, que no acabés de poder-se plantar tot el que volíem plantar, i per tant es farà aquesta fase, i precisament hi posarem més jocs infantils també, perquè ens va molt bé aquest espai, i fins i tot ens estem plantejant si posem algun joc més d'aigua, perquè de veritat és que això de l'aigua està sent el gran reclam, no? Ha sigut un èxit, i per tant, escolta, era una prova pilot, i la idea doncs, és això, que el que funciona doncs donem-li més canya, no? Si funciona, doncs som-hi. Aquests jocs d'aigua són exportables també a altres espais, per exemple, als Jardins del Sud, no sé si hi ha contemplada aquesta possibilitat. En els Jardins del Sud no està dissenyat, però ja estem pensant de cara a la propera legislatura segurament en algun lloc més fer-los, perquè realment, bueno, hem vist també tota la polèmica del passeig i les fonts i el refrescar-se, doncs escolteu, busquem espais on es pugui fer. Les fonts del passeig, aquí ja anava ara, refrescar-se sí, banyar-se no. Seria aquesta la reflexió? És aquesta la reflexió, és el sentit comú, no? Que dir, tots hem sigut canalla i tots hem anat a les fonts i ens l'hem refrescat,
home, a mi la veritat és que el tema tovalloles, xancletes, banyadors i tal, potser em sembla ja molt excessiu, a part sobretot perquè és que jo vull recordar molt, és a dir, no són piscines, és a dir, les piscines sabeu que cada dia, diferents vegades s'hi fa controls de l'aigua, aquí és un circuit tancat, és aigua potable, però és un circuit tancat, que no hi ha aquests controls i per tant hem d'anar amb compte, és a dir, no és un espai ni pensat ni dissenyat doncs, per fer-lo servir com una piscina, no? I això també s'ha de saber i tots hem de fer, hem d'exercir també els que són pares i mares, hem d'exercir d'adults i de pares i mares i per tant també dir fins on podem arribar. La pedagogia està servint? Han notat que ha disminuït la presència de tovalloles, xancletes al passeig o no? Jo no n'he vist, és a dir, sabeu que al passeig hi vaig bastant perquè tenim l'Ajuntament a prop i m'hi fixo. També és veritat que quan jo passo és com ja tumulto, però no, jo no n'he vist més. Sí que he vist algun cas que penso, ai, anem rozando el larguero, que dirien els del futbol, però bueno, és a dir, mentre hi hagi, sí que s'ha conduït una mica i això, i mentre es puguin refrescar, també és veritat que ara aviam quan s'acaba el col·le, aviam si continuem una mica fent imparar el sentit comú. Molt a prop d'aquí, l'altre gran parc de la ciutat, l'altre pulmó verd, el Parc Catalunya, que en els últims caps de setmana s'ha convertit en un referent de la música a la ciutat. Aquest cap de setmana, de fet, es fa doncs, aquests concerts de celebració de l'ascens del Centre d'Esports Sabadell. És el paper que ha de jugar el Parc Catalunya, l'amfiteatre del Parc Catalunya, ha de tornar a adquirir aquell paper que potser havia tingut amb anterioritat a les festes majors, guanyar aquesta presència? Pensa que abans que nosaltres hi programéssim doncs, l'Ambassat i després l'Observa, no es feia servir aquest espai. Jo crec que això era una anomalia, era un espai pensat per fer-hi espectacles culturals i crec que és maco que es pugui fer coses a l'aire lliure. Dos, crec que és maco que es puguin fer concerts. Crec que està molt bé, que doni una oferta cultural important a la ciutat. 3, tot té un límit, no? El que dèiem abans, sentit comú, és un espai que està en trama urbana, per tant tampoc podem ara anar a planificar concerts cada setmana, no? És a dir, ara en una temporada molt concreta, amb uns horaris molt restringits i concerts de festa major ho hem estat mirant, no? També per abordar la pregunta que em deies, hi ha menys espai del que la gent s'imagina, és a dir, és més gros l'Eix Macià per fer-hi concerts que aquí en el Parc Catalunya i per tant de moment continuarem mantenint doncs, l'Eix Macià, no? Perquè sabeu que són concerts gratuïts, els de la festa major i per tant això fa que sigui molt difícil preveure l'afluència de públic, no? Després, dimensionar un espai com el Parc Catalunya que s'ha de dimensionar pensant la gent que hi anirà i que més té un topall, doncs ens fa una mica de por de dir que al final la gent tothom ha de poder disfrutar del concert. Hi hauria un moment que l'hauríem de tancar, que no hauríem de deixar entrar més gent, després tot això complica molt la gestió. I per tant, de moment, continuarem apostant per l'Eix Macià. Preveient, no sé si grans noms com el de l'any passat, Juan Magán, que és quan es va generar una mica de polèmica perquè hi havia molta gent, també aquesta dificultat de gestió de tota aquesta gent que hi va anar, com es farà perquè això no torni a passar? Mira, jo sempre dic, hi ha coses que puc comprometre'm i coses que són molt difícils, no? Quan són concerts gratuïts, doncs jo no sé si hi haurà més gent o menys. A vegades hem portat gent de molt més primera fila, no?, que el Juan Magán i no s'han omplert tant, no? Per tant, també hi ha un factor aleatori que jo no sé explicar massa bé, no? També de fenomen del moment, de pensar que nosaltres contractem tot això un any abans, no? Per tant, tu no saps al cap d'un any com de famós serà aquella actuació, no? Després es fa difícil. Ara, evidentment, el que sí que farem aquest any és reforçar tots els temes de seguretat, tots els temes de plans d'evacuació, a tot aquest element que, evidentment, doncs, ho hem de preveure, diguem, en els escenaris de màxima afluència. Ja sé que ara no em respondrà. No té respost, de fet. No em respondrà perquè li preguntaré. I tindrem artistes de gran nivell aquest any a la festa major? Ho veureu. Queda poc, que ens heu de deixar tenir alguna sorpresa per l'últim moment. Quan es presentarà el cartell? Sempre ho fem abans de marxar de vacances i per tant ho continuarem fent així. Esperem encertar-la, no? Sempre és difícil, perquè és això que ho dèiem, sempre ho fem un any vista i hem de tenir una mica de bola màgica. També crec que la festa major, sempre els dic a la gent, i la festa major tornem de l'estiu, és un moment de retrobament, previ doncs ja començar un altre cop la rutina. Per tant, qualsevol excusa és bona. Jo sempre dic, si de vegades no és ni mirar-se qui hi ha, és anar-hi, no? I per tant, dir, va, queda amb la gent, vés-hi, disfruta i tira, diguem. Anem una mica més enllà, anem fins a l'Eix Macià perquè també és un dels grans projectes de transformació que s'havia d'encetar en aquest mandat. Com està una mica la situació actual de l'Eix Macià? Perquè sí que hem vist doncs, que hi ha hagut canvis, per exemple les terrasses, que ja estan en funcionament les noves, la nova residència que ja està en funcionament des de fa algun temps, i ara hem de veure culminar tot aquest del Llac Center amb l'obertura d'aquests comerços que es van anunciar. En quin punt es troba això? Bueno, i queda una altra part que jo també tinc un enorme interès, que
que és la part pública, és a dir, és arreglar tota la part dels parterres de l'Eix Macià i l'aparcament, que també és un altre element que tenim. Tot això el que és la part de parterres i tal, aviam si abans d'acabar l'any doncs ja poden començar. El tema de l'aparcament anirà una mica més enllà, és a dir, començarà l'any que ve. Per tant, això en marxa, fent tots els processos que sempre diem, de licitació, de concurs, tota la part aquesta tan llarga administrativa que és horrorosa però que l'hem de fer. I l'altra part, doncs, a punt són obres privades, com sabeu, i sé una mica el mateix que vosaltres, sé que estan acabant d'acabar doncs, tot el que és l'assentament d'aquest espai i, per tant, crec que també serà força imminent doncs, que es posi en funcionament. Jo crec que ha sigut una bona gestió aquesta, és a dir, crec que l'Eix Macià l'hem de potenciar, que la ciutat té prous habitants com per tenir diferents nuclis urbans potents, i a mi, per exemple, doncs, tota aquesta ordenació que també s'ha fet amb els privats, que és una prova pilot, de fet, de les terrasses aquestes més de fusta, més integrades, a mi m'agrada molt com està quedant i crec que també és una manera de la gent, que també hi ha tota una part de veïns que òbviament necessiten descansar i és una manera també de limitar les terrasses bé i de donar qualitat també en tot aquest sector dels bars i de la restauració, que crec que també és important en un eix com és l'Eix Macià. En el cas dels altres locals de restauració que hi ha a la banda, diguéssim, del Llac Center, una mica quin és l'estat on es troben, perquè la voluntat del govern també era tirar-los endavant un altre cop. Sí, de fet n'hi ha un paquet que ara ha de sortir també ja properament, veurem com va, i després n'hi ha hagut uns que els farem amb un segon paquet, no? També per veure si realment hi ha demanda per tothom, o potser en alguns, doncs, si no surten, doncs després ja acabar-los desmantellant. Molt al costat, no ens movem gaire de la zona, el Paddock. El Paddock s'ha de buscar una solució, o s'està buscant una solució que pogués assimilar-se a la que s'ha pres o la que s'ha fet amb el Llac Center. Com estan les negociacions? Aquí hem de ser molt cautelosos, són negociacions privades, és a dir, el Paddock no és de l'Ajuntament, és d'uns inversors privats, no? I per tant nosaltres el que estem fent és acompanyar, el que volem com a ciutat és que això tiri, no? I que realment hi hagi activitat i per tant acompanyant, però sabeu que sempre hi ha clàusules de confidencialitat en aquest tipus de negociacions, per tant sempre sóc molt prudent i esperant que arribin a bon port per part de l'Ajuntament, facilitant al màxim perquè arribin a bon port, però per desgràcia en aquest cas doncs, no depèn de nosaltres, no depèn de que es posin d'acord dues parts privades. I entre els grans projectes en aquest punt també, que no depèn de l'Ajuntament sinó que depèn directament de la Generalitat, és l'ampliació dels jutjats. Ja s'ha fet alguna cosa, però potser encara no s'acaba de veure el que ha de passar realment, no? Sí, jo la veritat és que em sembla que un dia aquests, li vaig demanar al conseller que vingués i sé que s'està buscant, no sé si ja tenim tancada data, però li vaig dir que vingués i sí, em va dir, escolta, no pateixis, l'alcaldessa, que va tot en marxa, no? I per tant, al final a mi em sembla també una bona solució. Sabeu que en un principi era si anaven en el solar de l'aparcament precisament de l'Eix Macià, finalment doncs van poder comprar una part del Paddock. Em sembla una bona transformació també, escolta'm, si es pot aprofitar una part del Paddock, ampliar els jutjats, doncs també ens funciona com a ciutat, no? Al final el que volem és donar uns bons serveis, exercir de capital de comarca i si a més doncs, per ells és més fàcil doncs, fer-ho a la torre actual i ocupant doncs, una part de l'antic Zara que hi havia i tal, doncs benvingut sigui la inversió. M'aturo un moment per deixar de parlar de projectes concrets, per fer una mica de futur, perquè el 2027, moment, un altre cop, electoral, els partits aviat, no sé quan, però aviat es posarà la maquinària en marxa per iniciar doncs, tot aquest procés electoral. En el cas del PSC sempre es fan primàries, vostè té ganes de repetir? Sí, però sobretot el que tinc ganes és de continuar aquesta legislatura, no? Estem a la meitat, encara ens en queda una meitat, no? Per tant, jo no estic en la situació doncs, del que està a l'oposició, no? Que evidentment han de fer els seus processos. Nosaltres volem, no, com a govern, governar fins l'últim dia i això ara mateix és el que ens ocupa i ens preocupa i per tant és el que farem, no? És a dir, nosaltres ni molt menys estem ara encara en aquesta fase, estem doncs, això, a la fase d'acabar de dissenyar, de planificar, d'executar, de posar calendaris, de fer que els pressupostos quadrin i això és el que ens trobareu doncs, aquí fins a final de legislatura. I més futur, no sé si Marta Farrés es veu després de tancar, quan ella vulgui, l'etapa com a alcaldessa, més enllà, Generalitat, govern de l'Estat... Això m'ho pregunteu molt, jo sóc molt feliç a la ciutat, sempre dic que... No la volem fer fora, tampoc. Sempre penso, dic, em volen ja amortitzar. No, jo la veritat és que sóc molt feliç fent el que faig, ho dic sincerament, és a dir, jo quan veig Madrid i veig ho complicat que està tot, dic, ostres, que bonic poder estar treballant per la meva ciutat, crec que és un dels honors més grans i no és un tòpic, t'ho juro, és que crec que això connecta molt i sempre dic que la política municipal
o t'encanta o l'odies, i jo sóc del primer grup, és a dir, sóc de les que m'encanta i per tant m'ho passo molt bé aquí. No puc planificar més enllà, crec que és mentida, crec que avui en dia, tal i com està el món que canvia tan ràpidament, crec que estem tots molt pensant doncs, en el que fem demà i demà passat com a molt, no? I jo també. I per tant, jo ara mateix ocupada i focalitzada amb Sabadell i no m'imagino ara mateix res més que no passi per Sabadell. El seu partit, però, li ha fet en algun moment algun oferiment? No, que a més no em deixaria, vull dir que ho tenen molt clar, que jo estic a Sabadell, diguem, i de veritat que és el que m'agrada, i sempre els dic, jo estic disfrutant molt a Sabadell i no estic gens cansada, no? I espero doncs, que la gent tampoc i que la gent es continuï animant amb nosaltres, perquè en tenim moltes ganes, continuem tenint moltes ganes, i sempre dic que el millor moment encara està per venir, no? És a dir, que jo sempre espero que els propers mesos siguin millors que els passats i que això continua valent molt la pena. Tot i no estar cansada, hi ha hagut en algun moment d'aquests 6 anys que porta com a alcaldessa que hagi dit llenço la tovallola, ho deixo, paro? No, mai. La veritat que t'he de dir que no. Sí que hi ha hagut moments de més cansament, la Covid va ser difícil, no? És a dir, hem tingut moments difícils, però llançar la tovallola, però jo sempre penso que quan un pensa que vol marxar, en el fons ja ha marxat. Per tant, crec que si algun dia començo a pensar això, després voldrà dir que ja s'ha acabat, i per tant no he tingut mai cap moment de llançar la tovallola, és a dir, al contrari, quan més importants són els reptes, gairebé et diria que més m'hi poso, no? I per tant més ganes en tinc de poder-los enfrontar. I sent que en aquests 6 anys ha hagut de fer algun sacrifici personal per la seva carrera política? Molts, però no crec que més que altres mares o que altres dones, és a dir, també crec que tinc una enorme llibertat que potser altres no tenen. Nosaltres saps que això és molt intens i fem moltes hores i caps de setmana i nits i tal, però també és veritat que si jo un dia he de parar i anar al festival de final de curs de la meva filla, em bloquejo l'agenda i vaig, no? Això no totes les dones o tots els pares o mares ho poden fer, per tant també em sento una privilegiada i mai em queixaré, diguem, d'aquesta part, perquè em sembla injust. Em sembla que hi ha molts pares i mares, moltes dones que ens acompanyen que segurament tenen situacions molt més difícils que les nostres. A casa seva què li diuen? Quan li diuen jo continuaré perquè no estic cansada? Oh, no, ells encantats, sí, jo crec que l'últim que volen és tenir-me més temps a casa, no, ho dic en broma. A casa meva els agrada molt la política, li agrada molt la política a la meva parella, que això és un avantatge, és veritat que jo reconec que aquí doncs tinc sort, Parlen el mateix llenguatge, que això ja està bé. I està bé, i ens entenem, i per tant no hi ha queixes, diguem, des d'aquest punt de vista, i a la meva filla també. També és veritat que és el que et deia abans, jo no tinc la sensació que m'hagi... És a dir, sempre intento continuar prioritzant i la meva filla continua sent una prioritat, i de vegades ho explico a la gent, dic, escolta, avui no vindré, me'n recordo un dia, no, amb el Consell de Govern de Taulí, que vaig trucar a la presidenta i vaig dir, escolta, no vindré perquè tinc una exposició de la meva filla, no, que feia, i em diu, és que només faltaria alcaldessa, i dic que la gent també, ara tothom entén molt que... S'ha de normalitzar, no? Que es normalitza, sí, quan tu ho expliques la gent també et diu, si vas amb la família ho entenem perfectament, no? I jo crec que aquest espai personal, que també s'ha de portar amb molta normalitat, doncs també es pot explicar i dir, avui no vindré doncs perquè estic amb ells, i això també ho necessito jo, Hi ha vegades que fins i tot a l'equip li dic, jo ara necessito fer de mare, no? Sobretot dic fer de mare perquè és el que més m'agrada, però ho necessito i també s'entén, i jo també ho necessito per reconnectar amb altres coses i estar millor. Preservar aquesta intimitat com a persona, com a Marta Ferrés, veïna primer de la Concòrdia, després de la Creu Alta, també és important? Sí, jo no em sento... És a dir, el tema de la privacitat jo no em sento, diguem, agreujada en aquest sentit, no? A mi és veritat que la gent em para pel carrer i et coneix i et saluda, i t'he de dir que és una sensació molt bonica, és a dir, per mi no és un problema, al contrari, ho dic molt bé, no? De vegades més la meva filla, que ara està adolescent, i de vegades sí que em diu, t'estan mirant, dic, bueno, perquè dic, ara els saludarem, i em diu, no els saludis, que em fa vergonya, és a dir, passa més vergonya ella que jo, per entendre'ns, no? És a dir, jo no passo vergonya, a mi m'agrada que la gent, vull dir que forma part d'aquestes coses boniques de la feina, i a més ens passa una cosa, que hi ha molta gent que és veritat que ens para o que em para, no, per dir-me coses que no estan bé i ho han de continuar fent, i més sempre quan em paran dic, no, tu para'm, dic, perquè si no fem alguna cosa bé la vull arreglar, però també hi ha gent que em para per dir que hem fet coses bé, i també t'animes i també és satisfactori. Marta Ferrés, alcaldessa de Sabadell, gràcies per atendre'ns avui i compartir aquesta estona amb nosaltres. És un plaer.